Ara, un moment per als llibres. L'alumnat i el professorat ens recomanen lectures. Hola, som Gala i Ainhoa i anem a parlar de l'últim vaixell. A mi m'ha agradat molt aquest llibre perquè parla del franquisme i és molt important transmetre aquests missatges, sobretot ara a la joventut. A més, està molt ben reflectit tot el que es vivia en aquella època i et fa empatitzar molt amb els personatges. I per altra banda, vam tindre la sort de conèixer l'autora i vam poder saber tot el treball que hi havia darrere de l'obra. Vale, jo vaig a parlar del llibre Els adults del Jaguar, que és un llibre molt interessant perquè ens parla de les pandilles que es formen sobretot a les ciutats i ens mostra que tot el món pot millorar i és molt divertit el llibre. Jo vaig a parlar sobre Els adults dels Jaguars. A mi és una novel·la que m'ha agradat molt, ja que és una novel·la que aborda el suïcidi juvenil i la salut mental des d'una perspectiva valenta i de denúncia. La història narra com l'Aina torna al seu poble per enfrontar-se a la pèrdua del seu amic de l'adolescència, conegut com a Jaguar, que s'ha llevat la vida. Vale, jo vaig a parlar del llibre La vengança de les panteres negres, que és un llibre que ens conta la història d'uns pandillers i que ens mostra la realitat d'una pandilla i també ens ensenya que tots podem millorar. Moltes gràcies per les vostres recomanacions.